Rosselló, vostè va néixer aquesta casa? Sí, aquesta casa d'aquí, sí senyor. Li va caure una bomba, era petit, i em va ferir. Jo i la meva mare també va una rascada. La meva mare ja no existeix, ja, diguéssim. I llavors d'aquí els van portar cap a França, com un camp de refugiats. I després vam tornar cap aquí, i va ser quan me'l van ensenyar. Van dir que jo havia nascut aquí, que havia caigut la bomba, i que per sort, on va caure, no es va tocar, diguéssim, del tot, perquè encara som vius, gràcies a Déu. La casa va quedar deshabitada després de que va caigués la bomba. Sí, la casa va quedar molt afectada per la bomba. Diu que a França estaven amb la mare. Sí. I el pare? El pare no, el pare va passar per una altra banda. I llavors es va tenir d'amagar-se perquè el havien agafat els alemanys. Es va poder salvar, també. Amb això ens està dient que si no haguessin ensorrat la casa, no hagués quedat perjudicada, vostès no haurien tingut, no haurien tingut tota aquesta diàspora que en definitiva no haurien tingut. S'haurien quedat a Manresa. Sí, sí, suposo que sí. Sí, que es va abandonar. Sí, sí, la van triar d'abandonar. Bueno, se la van fer abandonar, segons deien. Perquè estava, com que no teníem lugar per anar, doncs van dir que teníem de marxar. Això és el que deien els meus pares. Esclar, mai van rebre cap mena d'ajut, ni abans ni després. No. Que jo sàpigui, no. Ja van marxar de seguida, també. Sí, sí, els van treure d'aquí de seguida, això els deien els meus pares, i els meus germans, que ja no hi són, els més grans. Sí, llavors jo, quan vaig tornar a venir arribant aquí, em van posar a treballar, tenia els 14 anys, i tampoc no volia saber el que van passar. Hi havia que no passaven més bé, doncs nosaltres més malament, depèn de quins. Llavors, els donaven uns tiquets, anar a buscar un xusco així de pa negre que jugava a pilota al carrer. Que llavors no te'l podies menjar, te'l van dir gana, no podies pas menjar. Van passar molta gana? Sí, de gana molta.